Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. La Festa Major de Sant Andreu està a tocar. Les diferents entitats culturals preparen actes per dur a terme, així també com les esportives. El Club de Tir amb Arc prepara la segona edició del Trofeu Ferran Català. Serà el diumenge 4 de setembre a les instal·lacions esportives que el Club de Tir amb Arc té a la nostra ciutat. Un trofeu que l'organitza el mateix club. La concentració es farà a les 9 del matí, amb un escalfament a 9:45 per poder iniciar les tirades a partir de les 10 del matí. El Trofeu Ferran Català està pensat per poder participar arquers i arqueres de totes les edats. Una festa major, la de Sant Andreu de la Barca, que es durà a terme entre els dies 2 i 5 de setembre. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por Sant Andreu Televisió.